El rei de la màgia aixeca la seva persiana des de 1881, quan el mag Joaquim Partagàs va fundar aquesta botiga centenària. Des de fa 30 anys i amb un afany que la botiga perdurés en el temps, Josep Maria Martínez i la seva dona Rosa Maria Llop s'encarreguen de normalitzar el gènere de la màgia i promoure aquest art. L'objectiu primordial és fer de motor, continuar fent de motor de l'art de la màgia, fent aquesta funció pedagògica que fem cada dia, tenint les portes obertes perquè vingui qualsevol persona. I és que el rei de la màgia, a més de ser l'escola de molts, és tot un referent a Barcelona i una visita imprescindible per a qualsevol mag que estigui a la ciutat. És un lloc de referència. Tots els mags estrangers que són o aficionats a la màgia, no cal establir tampoc, doncs tots, si venen a Barcelona, venen aquí a visitar aquesta botiga. Fa 3 anys, aquesta família de mags va obrir un teatre-museu on il·lusionistes fan exhibicions. Un món on la majoria són homes, o no? Totes les cartes. I, a veure, jo, de veritat, us dic, i quasi bé que us ho puc dir de veritat amb tot el cor, que de dones a la màgia n'hi ha moltíssimes, moltes vegades en solitari, i moltes vegades acompanyant a mags. Ah, què farem? Tots aquells que vulgueu passar una bona estona i quedar bocabadats, només heu d'apropar-vos al carrer Princesa número 11 i podreu gaudir de trucs com aquest. Atenció, experiment. El dau passa invisiblement de sobre de la taula, dins del barret. Ah, invisiblement què vol dir? Sense que es vegi. Per tant, tapem, ja no es veu, però sí que hi és. Atenció, passa invisiblement, hop, i ja ha passat. Naturalment aquí ja no hi és, i aquí tampoc.